Estem a València, a les portes del Museu Faller. Així hem quedat d'ací uns minuts. Ve per ahí una visita de persones que venen a disfrutar d'este lloc emblemàtic, a partir d'ara més posat en valor encara per la regidoria de festes i Junta Central Fallera, Museu Faller. Parlarem amb Pere Fuset, regidor de festes, de cultura festiva, millor dit, i president de Junta Central Fallera, d'ací uns minuts. Ja estem en l'Equador Faller, queda menys de 6 mesos per a la festa de Falles. En tota la perspectiva d'un nou exercici, fes-me una valoració, encara que després te preguntaré amb més detall. Bueno, pues enguany ha sigut un exercici molt intens, el primer exercici al front de Junta Central Fallera i de la regidoria de cultura festiva, i bueno, jo crec que amb la sort de comptar amb un equip molt gran i molt treballador que ha fet moltíssimes coses, el Dream Team que dic, i amb la voluntat de fer moltes millores, no? Tractar d'introduir innovacions, perquè són la millor aliada de la tradició, no? Les tradicions que no s'adapten són les que passen i se perden en el temps, i bueno, ara també amb un coneixement més intens encara, òbviament, després d'haver gestionat un exercici, bueno, pues amb les idees encara més clares per afrontar este segon exercici. Fa uns pocs dies, corregis-me si m'equivoque, va fer Junta Central Fallera una jornada, jo penso que molt interessant, en la ciutat de l'artista Faller, dedicada a la gent jove de les Falles. Jo penso que és un percentatge d'edat que per la seva condició d'edat, per aquesta tonteria que li entra a la gent jove, que se'n va de les Falles i després ja és complicat que tornen. Importantíssim aquestes iniciatives per a aquest segment de la població juvenil. Fonamental. És la primera trobada juvenil que se fa en Junta Central Fallera i ja t'he dit que n'hi haurà una segona i espero que una tercera i una quarta, perquè és fonamental, no? És una edat en la que efectivament, jo mateix recordo que també per algunes circumstàncies als 14-15 anys em vaig donar de baixa de la falla, no? Després ja em vaig tornar a incorporar. I és una edat precisament en la que hi ha que apostar, no? I per a que siguin futur, per a que continuen, doncs han de ser protagonistes del present, no? I per això esta directiva hem apostat molt per la joventut, ho estem apostant en aquesta trobada i en molts altres aspectes, perquè volem que la gent jove fallera se senga partícip i protagonista. Fa uns dies hem celebrat 2 actes, un gran, que ha sigut el 9 d'octubre, el Dia de la Comunitat Valenciana, amb tots els esdeveniments, processió cívica inclosa, desfilada de moros i cristians. Que és declarada bé d'interès cultural per part de la Generalitat. Això anava a dir-te, importantíssim, i també hem cremat una falla més o menys coincidint en el mig any en l'esplanada de Nuevo Centro. Fes-me una valoració dels 2 actes, vaig a demanar-te que vaig a incidir un poc més en el 9 d'octubre per diguem-ne, no vull dir polèmica, però aquesta atenció milimètrica que té tanta gent en els actes del 9 d'octubre. Anem a parlar primer, si vols, de la cremada de la falla. Bueno, efectivament, les falles d'especial, la Federació de Falles d'Especial, que engloba a bona part de les falles que planten la secció especial, un any més va organitzar la seva festa per a tots i vam donar a conèixer aquests projectes de les falles d'especial. És un dia que molta gent esperem moltíssima il·lusió, sobretot la gent que pensem, que crec que som una bona part, que l'element central i diferenciador de la nostra festa és la falla i per tant és un dia que esperem amb moltíssima il·lusió. Hem pogut veure aquests projectes, o el que han deixat veure d'aquests projectes, a banda de les falles municipals, i efectivament, Juanjo García és l'autor d'aquesta falla que la Federació de Falles Especial aprofita aquesta jornada per a cremar i que enguany estava dedicada precisament a aquest esforç que hem de fer els fallers i el conjunt dels valencians per a que la nostra festa siga patrimoni de la humanitat. Això per una banda, i després del 9 d'octubre. Anem al 9 d'octubre. El 9 d'octubre, el Dia de tots els valencians, és un dia que ha de ser de concòrdia, de festa, un dia també de reivindicació, per què no? Reivindicar-nos i celebrar-nos com a poble, i enguany no n'hi ha hagut novetats respecte a l'any anterior, no? És a dir, hem mantingut el mateix format, la senyera se va baixar amb els seus honors i amb la marxa de la ciutat, que són aquestes notes que precedeixen l'himne de València, i que molta gent ni tan sols sabia que tenia un nom, la marxa de la ciutat. I efectivament, jo crec que enguany, de fet, tots vam coincidir, tots els grups polítics i la majoria de la societat, que ha sigut un any molt més tranquil, que el 9 d'octubre torna a ser el que havia de ser, que és una festa, un dia d'unió i comunió de tots els valencians, de tots i totes, i jo crec que això és el més important. Anem a canviar de localització. Abans de canviar, és una pregunta que estava, però vaig a fer-la ara. Una de les coses de les que més orgullós et trobes del teu treball com a regidor és la remodelació o la consecució del Museu de Falles com a punts suspensius. Continua amb la frase tu. Mira, això, el que anem a entrar ara,
és, des de fa alguns mesos, un museu, oficialment, Museu Faller. És de veres que aquest espai estava obert ja fa temps i és gràcies a l'esforç de molts altres que ens han precedit, però no tenia un reconeixement oficial com a museu. Això necessita una sèrie de tràmits que vaig posar en marxa en el moment que vaig arribar a la regidoria i que donen dignitat a la Festa de les Falles. No se pot entendre que la Festa de les Falles no tinguera un museu. Per tant, això ja no és un magatzem, ja és un museu. I més enllà d'això, efectivament, hem aprofitat per a fer una primera reforma, per a que el museu sigui també més contemporani, més modern, que estigui un poquet en la línia del que són els museus actualment. I gràcies a que el museu ja és un museu, també anem a poder optar a fons econòmics, ajudes que donen algunes institucions per a continuar el treball, perquè això no ha fet més que començar. Anem cap a dins i he triat jo, després triaràs tu un lloc especial, després triaré jo, però jo he triat un lloc molt especial, ho sé, per una persona, per dues persones, encara que la imatge serà d'una, ara ho veurem, anem cap a l'interior. He dit que estem en un lloc molt especial, el quadre d'Alicia Moreno, la fallera major de València, que s'acaba d'acomiadar, però a l'acte de la Fonteta vam veure un regidor, però també un fester, un valencià molt emocionat, veient, acomiadant-te, diguem-ne oficialment, perquè jo sé que són les dues amigues teues, i torna a dir, molt emocionat en les paraules de comiat de tant la fallera major com la fallera major infantil. Jo no sé si és una pregunta fàcil o no, però com es du, després d'un any de compartir tantes coses i d'haver après tant, tu d'ella com ella de tu, acomiadar-te festerament o institucionalment d'una dona tan especial com Alicia i d'una xiqueta tan especial com la fallera major infantil? Jo sempre he confessat, i no és cap secret, que no sóc especialment peineta, allò que se'n diu peineta. Però la veritat és que després tinc el màxim respecte per la figura de la fallera major, òbviament, però tens la sort de conèixer no només a la figura de la fallera major, que sempre t'imposa, sinó a més a dues persones en les quals vius moltíssimes coses, i a més en un any tan intens. Jo també guardo molt bon carinyo, òbviament, d'Estefania, que també la tenim així enfront i que també em va ajudar moltíssim i també tinc molt bona relació, però òbviament, igual que en Maria, però òbviament la relació que he tingut en Alicia i en Sofia ha sigut molt més intensa en un any complet i especialment aquests mesos que van des d'octubre fins a març, que són especialment complets. I la veritat és que, sí, soc un prou sensiblon i quan t'escoltes en aquest discurs tan complet, aquestes paraules, aquests records, aquestes anècdotes, o aquesta frase de "eres la canya", per exemple, que va dir Sofia, t'entra això en el cor i no ho pots evitar. La veritat és que ja no sé quantes vegades s'hem acomiadat, perquè hem tingut molts moments, després també en el sopar de comiat, que saps que fem la gent de Juntes de la Fallera, o l'anècdota, per exemple, va ser el 9 d'octubre. El 9 d'octubre per la vesprada a València se celebra una entrada de moros i cristians i era l'últim acte oficial que tenien. Sofia m'havia acomiadat pel matí, però l'acord i Alicia, en aquest cas, me vaig despistar un segon i se'n van anar. Havia acabat l'últim acte, 9:30, 9 d'octubre, el dia següent hi havia que currar, i me'n vaig anar correguents darrere a buscar-la per abraçar-les a totes, per donar-los un beset i per emocionar-nos una altra vegada més, perquè ha sigut un any molt intens, que hem estat al costat. Espero haver ajudat un poquet, però ells, sense cap mena de dubte, m'han ajudat també molt a mi. I unes poquetes hores després vam conèixer el nom d'una dona i una xiqueta que a partir d'ara caminaran damunt d'eixe camí, valga la redundància, que vas fer en Sofia i en Alicia. N'hi ha poquetes hores, n'hi ha poquets dies, però què ens pots dir de la nova fallera major i la nova fallera major infantil de València? Quan vam anar en l'alcalde, que saps que des de l'any passat Joan Ribó va decidir acompanyar-nos al president de Junta i al secretari general a fer el lliurament d'aquesta acta acreditativa, la vaig veure molt emocionada, molt en xoc encara, i en aquest moment te'n vas en poca idea. Però ara, aquests dies que has tingut oportunitat d'anar llegint les entrevistes que fa, d'anar conversant en el cotxe, tenint converses en ella, la veritat és que veig una persona amb molta elegància, amb molt de coco, moltíssim coco, una persona preparadíssima. Estem parlant, en el cas de Raquel, una persona jove però molt preparada, que té un futur laboral segurament molt brillant, perquè té una formació molt marcada, que té molt de món, perquè en aquest cas també ha estat 2 anys fora de Brussel·les, i una persona, com dic, molt preparada, que porta la passió per les Falles indubtablement dins del cor, però a banda amb moltíssim coco, i que estic convençudíssim que va fer un paper fenomenal. De fet, el dia de la inauguració de
de l'exposició d'una festa per a tots que es va fer en un centre comercial. Va ser la primera vegada que vaig escoltar-la fer un discurs i crec que n'hi ha algunes imatges per ahí que jo estic al costat i és que se me caia la bava i me vaig posar estar nerviós, després em tocava parlar a mi perquè dic, què puc dir ara mateixa després de que hagi parlat ella, no? I jo crec que és una cosa que també hem de treballar, no? Per dignificar i posar en valor la figura dels fallers majors, que parlen i que siguin elles realment les ambaixadores de la nostra festa, no? I la veritat és que, en el cas de la xiqueta igual, no? La xiqueta ha de dir que el primer dia dic, ui, que timideta és, i ara no para, ara mateixa tenim el nostre saludo privat i tenim les nostres bromes i una xiqueta molt xarraura, molt extrovertida i molt fallera. Parlant del perfil de la Fallera Major de València, quasi m'ha respost la pregunta que vaig a fer-te ara. Més encara, la Intalícia, més encara enguany, que és un any tan important on estem perseguint aquesta denominació de festes del patrimoni de la humanitat per a les falles de València. N'hi ha un perfil especial durant aquests últims anys que se li demana al jurat per a que tria la Fallera Major de València, quasi has respost, perquè tant Alicia com Raquel responen a aquest perfil professional, vocal, verbal, gestual, fins i tot d'idiomes. Mira, jo ho vaig a ser molt clar. N'hi ha alguna gent que té la consideració que les falleres majors i les Cors d'Honor només estan per a lluir el palmito. N'hi ha gent que així ho pensa. I de vegades jo crec que els fallers s'han de preguntar per què n'hi ha gent que això ho pensa, no? Però jo crec que precisament el que hem de potenciar és tot el contrari. És a dir, perquè la societat també ha canviat, les fallers formen part de la societat i per tant el paper de les dones afortunadament en la festa també ha canviat, no? I al temps que també hem de treballar sobretot en coses com que la dona cada vegada estigui més activa, que hi hagi més les directives, presidentes, per què no, no? Ja que són majoria en el món faller. Òbviament la figura de la fallera major també ha experimentat aquests canvis i també ha d'adquirir un major protagonisme, no? I els últims anys jo crec que estem assistint a això, a que les falleres majors efectivament prenen la paraula i són elles les que se dirigeixen al món faller. L'any passat vam veure coses com, per exemple, que la xiqueta, que Sofia, fora la primera fallera major infantil que parlava en la crida i que se dirigia al món faller i especialment als xiquets i xiquetes, o que per primera vegada també en el llibre faller elles pogueren fer un saluda, com el fa l'alcalde o com el fa jo mateix. Pogueren ser elles les que en el llibre oficial se dirigiren al món faller, que la veritat, sincerament, no entenc com això no podia passar fins a aquest moment, no? I és el paper que han de fer les falleres majors, no? I hem d'avançar en això, en que siguin elles autèntiques ambaixadores de la nostra festa i que, per tant, no se limiten només a eixir en la foto, sinó també a donar la cara, perquè a més ho van a fer molt bé. Que no es limiten a eixir en la foto, que no es limiten i agafa una frase que ha dit Pere en la primera part de la resposta, a lluir el palmito, perquè n'hi ha determinat periodista, que això va alçar molta polseguera a les xarxes socials, que va dir textualment que la Fallera Major de València únicament es limita a lluir el palmito com la cabra de la Legión. Va ser molt desafortunat. M'agradaria que em digueres la teva valoració. Un símil estúpid, masclista i reduccionista i a banda carregat de tòpics. I sincerament crec que és el que els valencians diguem pisar fora de testo. Vam escriure un escrit per a manifestar. Això no va preguntar-te si haveu fet alguna acció, diguem-ne, si no legal, d'acostament a aquesta persona per a que fera algun tipus de rectificació. No sé si s'haurà tramitat i s'haurà enviat, però està escrit i va en aquesta línia, no? És a dir, primera, el símil no pot ser més desafortunat. Crec que hem de tenir un respecte màxim a la representant de la nostra festa, perquè ella ens representa a molts. Me pareix masclista, també, com he dit, respecte a la dona, comparar una dona en una cabra, jo crec que no calen qualificatius, no? I en qualsevol cas, òbviament, és una qüestió que no vam deixar passar i que hem denunciat. Com a punt personal, aquí estem en bona i sana amistat, tu saps que jo li vaig escriure a aquest periodista? Vaig llegir alguna cosa. Saps què em va contestar? Em va contestar i em va dir més o menys, hauria de traure l'iPhone i llegir, però me'n recorda perfectament. Em va dir, tot i que en castellà, perquè em va contestar en castellà. Jo li vaig parlar en castellà perquè és un periodista Salamanca, però que viu a Madrid. Em va dir que no quería caer en el bienquedismo, agradecía la manera educada que yo tuve, faltaría más, de dirigirme a él, aunque fui bastante claro y bastante duro, pero me dijo que él se mantenía en sus 13 y que seguía pensando lo mismo. És precís, això? M'esperaré a rebre la seva resposta, però en qualsevol cas, com dic, no, les falleres majors no són això, són molt més que això. I per tant també ho hem de demostrar i també ho hem de donar l'oportunitat. Són dones
xiquetes o dones molt preparades, que tenen la seva vida particular també i que fan un gran esforç i sacrifici per la festa. Són centenars d'actes als que van, estiguen cansades o no estiguen cansades, han d'estar en un somriure, atenent als fallers i als valencians en general i, com dic, amb cada vegada més protagonisme. Per tant, no anem a admetre qualsevol tipus de desqualificació ni pisada fora de test com la que aquesta senyora ha fet. Pere, arribant a l'equador de la nostra entrevista, m'agradaria que triares el teu lloc preferit del Museu de Falles per a tornar a l'entrevista. Ho tens clar? Sí, el tinc. Anem cap allà. Estem al lloc que ha triat Pere com el que més li agrada i jo me n'adono, estem al costat de la porta, aleshores és el principi de la visita al Museu de les Falles i quasi que és el principi de la il·lustració de què són les falles, Pere. Per això mateixa, jo crec que quan m'has preguntat ho tinc molt clar, és aquesta sala, no només pels colors, que també té una visió molt xula i en les fotos després d'esta remodelació que hem fet queda espectacular, sinó també pel que implica. Jo crec que moltes vegades la innovació passa precisament per recuperar les arrels, i en la Festa de les Falles està molt bé que mirem d'on venim, perquè moltes vegades podem trobar la proposta de cap a on anem i mantindre fidels a aquesta tradició. I així en aquesta sala, a banda de tenir uns autèntics ninots espectaculars alguns de les falles més mítiques o dels artistes més mítics, recuperem un poc aquest esperit de l'arrel, de per què naixen les falles, quin sentit tenen, i és una idea de la qual sempre hauríem de mantenir-se fidels. Arreplegant una altra paraula, m'estàs fent molt fàcil l'entrevista perquè m'estan donant les claus per a la següent... Sí, els peus per a la següent pregunta. Ha parlat d'innovació i estem parlant d'arrels i de tradició. Me'n vaig a innovació i arreplegue aquest moment de la presentació dels projectes de les falles de la Federació Especial, on també vam poder veure els projectes de l'Ajuntament, que al seu moment, i t'ho vaig preguntar, te'n recordes, en la primera entrevista que vas tindre amb tu, van alçar un poquet de polseguera. Amb el pas dels mesos, t'has trobat algun comentari tan bo com roïn o se va poder veure alguna cosa més? Perquè jo no vaig estar. Conta'm. A mi el que no crec que sigui gens positiu per a la festa és tractar de clavar la política pel mig, i a mi m'han pareix ser absolutament desafortunades els adjectius d'alguna part de l'oposició quan van dir artistes com Monterrubio, com Fede Encarre, com el propi Manolo García, com el Garra, que té ninots indultats tant en València com en Alacant, el que és o no és una falla, i dir que era un huevo sin sal, com van dir en aquest cas des de Ciudadanos o les crítiques que també van partir des del Partit Popular. Jo crec que els polítics s'hem de mantenir molt al marge de determinades qüestions i ser molt sensibles en el tema de la festa. Aquesta és la primera vegada que les falles municipals de 2017 no les trien un polític, les tria un jurat qualificat. Tu t'imagines un concurs de poesia que en comptes de persones de la literatura o de narrativa o de pintura, que en comptes de persones de la cultura foren polítics els que se decidiren? Això és el que estava passant en les falles municipals. I ser jurat... Tot i això, les falles sembla que agradaven, encara que potser no era la manera més adequada de triar un monument oficial. Agradaven igual a alguna gent, és a dir, i igual altres no, és a dir, n'hi ha hagut de tot en aquests anys, hem vist. Jo, per exemple, no m'ha amagat mai, a mi Ceballos i Sanabria m'agraden, i m'agraden moltíssim, i Manolo García també, i alguns anys te pot agradar més i altres anys te poden agradar més, no? Jo què sé, això és com la música, escolta, te pot agradar la música rock i la música clàssica, i pots tindre... no tens per què tancar-te a res, no? Però en qualsevol cas, com dic, per a mi l'important és la base. Per què han de ser els polítics els que trien la falla municipal? Que siguin professionals, i en aquest cas vam demanar a la pròpia interagrupació de falles, a la Universitat de València, al Departament de Cultura, al Gremi d'Artistes Fallers, a la Universitat Politècnica, etc., que foren elles les que aportaren aquestes persones, les que per primera vegada en la història escoltaren els projectes, no fora un concurs d'esbossos, que és una cosa que afortunadament cada vegada passa menys en les falles, i que foren elles les que escoltaren i valoraren per part dels artistes els projectes que estaven presentant. I a partir d'ahir passa possiblement el que havia de passar, i és que se trien projectes que els polítics, moltes vegades, pel què diran, per ser políticament correctes, per quedar bé, no s'atreveixen a triar. I en aquest cas són dos falles que és de veres que van a marcar una diferència. Però en tot cas, per exemple, en el cas de la falla infantil, que és una de les que més polseguera ha armat, és una falla que la seva concepció pot ser moderna, però en realitat el que està fent és recuperar la tradició. És una falla de cartró pedra,
és una falla de fusta i és una falla treballada amb moltíssim mim. Estic convençut que van a fer una gran obra. Jo, en tot cas, quan m'han preguntat t'agrada o no t'agrada, jo vaig esperar-me a veure la plantada. És que la gent no ho ha vist. Anem a esperar-nos a veure la plantada. Recuperem un dels arguments que hem fet al començament a la porta. Estem en el Museu de les Falles, del qual tu estàs, i els valencians, no només de València, sinó de tota la comunitat, perquè les falles són un art que abasta tota la nostra comunitat i seran patrimoni de la humanitat. Els canvis que n'hi ha hagut al museu, i m'has dit que encara queda alguna cosa per fer. Sí, anem a buscar recursos, com dic, ara que el Museu Faller ja és un museu, podem optar a recursos i per tant anem a intentar. L'objectiu, no vaig a ficar data perquè no ho sabem, perquè jo crec que s'ho tindria que haver fet en l'època en què València tenia uns recursos que ara mateixa no disposem, és que aquest museu s'ampliï, que per tant tinguem més espai i que així no només se mostren els ninots, sinó que hi hagi un espai per a la pirotècnia, per a la indumentària, per a la música i que per tant puguem mostrar que sigui un autèntic museu faller. En tot cas, pas a pas. Estem introduint senyalètica, volem introduir també senyalètica en braille, per a les persones que tenen discapacitat visual, per als cegos, volem introduir guies multimèdia per a que la visita sigui també un poc més interactiva. Des de fa poc de temps també la gent pot visitar el Museu Faller des del seu ordinador o des del seu mòbil, la gent pot fer un recorregut virtual i una sèrie de millores, com precisament també recuperar els cartells. Ara mateix la il·luminació ha canviat, però si us fixeu en alguns dels cartells estan molt danyats, precisament per la llum del sol. N'hi ha molt de treball per fer, que està fent en aquest cas el director dels museus festius, Gil Manuel Hernández, i a poc a poc, conforme trobem aquest finançament, anirem fent-ho. Encara que tu i hem parlat més voltes, davant i darrere de la càmera, però la primera, diguem-ne, entrevista gran oficial que van tindre el senyor Pere Fuset i jo, que va ser fa uns 7 o 8 mesos, em comentaves que una de les coses del que més orgullós te trobaves era d'eixe canvi, pense que saníssim i superhigiènic per als ninots, que era dur-los, traure-los de la carpa i portar-los al Museu Príncep Felipe, una gran fita de la qual ha d'estar la Junta Central Fallera orgullosa. El Museu de les Falles, algun altre projecte que em pugues dir del qual, i hasta aquí puedo leer com la tarjetita de Mayra Gómez Kemp? Som molts fronts. Al final també aquesta candidatura de les falles del patrimoni de la humanitat en la que tots hem de fer pinya i hem de sentir-se partíceps, és una oportunitat per a que busquem l'excel·lència a la festa. Jo crec que la festa de les falles, com moltes altres coses, s'hem acostumat a un sota, cavalló i rei i això ho confonguem en mantenir la tradició. I com dic, jo crec que n'hi ha que mantenir-les fidels a la tradició, però hem d'aconseguir millorar i atrevir-se a millorar. Per tant, no te sabria dir una perquè són moltes, en realitat, les coses que hem de fer per a que la festa cada vegada siga millor. Tenim molts fronts, no tot són les grans coses, sinó de vegades són xicotes detalls que marquen la diferència. Efectivament, i anem a treballar en això. Però has dit un que, efectivament, jo estic molt orgullós del treball fet per la Junta de la Fallera i per Acosta, per exemple, i per molta altra gent en coses com l'exposició del ninot, que passarà d'una carpa en un centre comercial a la ciutat de les arts i les ciències, a un museu, i a més que se convidara per primera vegada els artistes a participar d'aquesta exposició. No sé si has anat alguna vegada a alguna exposició en la qual no se convida l'artista a participar, però això passava en el món de les falles. En aquest propi museu, per exemple, hem dedicat una sala també a exposicions temporals en la qual volem que vagin passant diversos artistes, i alguns més coneguts que altres, per a reconèixer la seva trajectòria. Jo crec que els artistes fallers és una assignatura pendent que tenim les falles en ells. Fins l'any passat, per exemple, quan llegies els premis, dies la comissió, dies el premi, però no dies l'artista. I és una de les coses també en les quals m'agradaria treballar. Li he demanat a Pere que tria un lloc especial del museu. Ell ha sigut prou atrevit perquè ha triat tota una sala sencera. Jo vaig atrevir-me més encara perquè ara, si em permets, vaig a portar-te per a l'última part de l'entrevista a un dels llocs. És molt difícil triar, però que més m'agraden a mi perquè és el ninot que més m'agrada. Si vols, m'acompanyes i te dic quin és. Bueno, 1998, la Torre i Sanz, la Mercè, Jacques Cousteau, em sembla que, m'agraden tots els ninots, de veritat, però no sé per què li tinc molta estima i per a mi és un honor fer-te una entrevista al costat d'este sant, d'este mestre. Pere, anem a parlar d'Alacant i anem a parlar, ja que hem parlat fa uns minuts del sistema d'elecció i del perfil de les falleres majors, no sé si ho saps, fa uns dies, ha sigut esta setmana,
el ple de Fogueres ha aprovat que l'elecció de les dames del foc infantil, que saps que abans se feia per sorteig, la bellesa del foc infantil no, des del 2010 me'n recorde perquè va ser jo pregoner i la primera bellesa del foc infantil per jurat va ser la meua, Chloé Estefan. Ara per ara, a partir d'ara, tant la bellesa del foc infantil com les dames del foc infantil se faran per jurat. És una decisió que ha adoptat el ple de Fogueres, però que a Alacant, en la sang calenta, ha alçat un poquet de polseguera. A lo millor te fiquen un compromís, però bueno, les xiquetes, fora de sorteig, tot és per jurat. És un tema que... És un tema molt sensible. Me vaig a mullar poc, però per una senzilla raó, perquè crec que si dono la meva opinió clara i directa, possiblement això se transforma en que molta gent pensa que això és el que va passar. I jo vull ser extremadament prudent, al cap i a la fi, perquè no és una decisió meua, és una decisió que té el propi col·lectiu faller. Moltes vegades m'arriben alguns comentaris sobre el procés de selecció i diguem, és que no sé què, i parla amb el teu president perquè li arribi la teva opinió i ell la pugui transmetre en l'assemblea, perquè és en l'assemblea on aprovem les normes. I jo crec que a més n'hi ha que fomentar aquesta democràcia des de la base, que en els casals se debaten d'aquestes coses perquè després els presidents vinguin a dir no la seva opinió a l'assemblea, sinó l'opinió de la seva gent. De tota la falla o de tota la falla? En qualsevol cas. És curiós perquè mentre això passa en Alacant, així n'hi ha veus que diuen el contrari, que n'hi hauria que estudiar el model d'Alacant i anar per jurat. No ho sé. El que sí que sé és que en el cas de les xiquetes especialment me preocupa el tracte que tenim i el tracte, la pressió a la que poden ser sotmeses. Nosaltres enguany, per exemple, apostarem per a que tingueren acompanyament de monitors durant la fonteta, un acte com la fonteta, i a més vam veure que no era precís que estigueren 4 hores abans. És un dia en què estan amb molta angoixa, que en una horeta i mitja o una hora tenien prou. I també me vaig preocupar molt l'any passat, quan tenia més marge per a fer el jurat, en que foren persones que pogueren respondre a perfils de psicòleg, etc., professors. Enguany també les normes me permetien triar, a banda d'una fallera major i una component de cort, una professora, i crec que siga quin siga el sistema hem de ser especialment sensibles. Això no és, en general, l'elecció de la fallera major i la cort, un concurs de Miss Espanya, ni Miss València, ni res que se li pugui aparèixer, i especialment el cas de les xiquetes tampoc no pot ser. Perquè totes les xiquetes són boniques, i totes les xiquetes poden i tenen dret a ser falleres majors o cors d'honor. A partir d'ahir, òbviament, això requereix una certa disciplina, un esforç, i has de buscar unes actituds perquè siguin capaços de suportar això, i possiblement això n'hi ha que buscar-ho, no pots deixar a l'atzar. Però en tot cas, sensibilitat màxima i no oblidem mai que estem tractant en xiquetes. I jo és el primer que els dic a elles i als pares, i al final, primer és que vaig a revisar les seues notes quan acaben l'any. No fa falta perquè després la veritat és que totes aproven. Compleixen bé. Sí. I sobretot el que els dic als pares, no oblideu mai que són xiquetes i quan acaben este any magnífic han de continuar sent-ho. Pere, l'última volta que vam parlar no teníem clar que al final sí que vas desvelar que sí que anaves a Fogueres. Vas tindre ocasió de conèixer a Ana Belén i Adriana, les belleses del foc d'Alacant. Dis-me, què t'han semblat? Bueno, pues una passada, la festa d'Alacant en si és una passada. Hem de reconèixer que per als fallers són com unes falles però sense treballar, és a dir, les podem disfrutar, que crec que és un poquet el mateix que fan els alacantins quan venen així, però la veritat és que vam disfrutar moltíssim, simpatiquíssimes, vam tindre la possibilitat de conviure en elles i fer germanor entre valencians i entre festes, i la veritat és que aprofite per enviar-los un beset des d'ací. Jo no sé si te'n recordes, jo pense que per les xarxes socials sí que te vaig enviar un vídeo, és una xicoteta confidència. En una de les voltes que vaig coincidir en el recinte de la Masleta va donar la casualitat, la feliç casualitat, de que estaven totes les reines, quasi de l'arc mediterrani, juntes. La fallera major de València, la regina de les festes de la Madalena de Castelló, la bellesa del foc d'Alacant com a anfitriona, fins i tot la reina de les festes de la primavera de Múrcia, la reina de l'Horta. I estaven les quatre en una preciosa, feliç germanor, tu estaves per ahí darrere i estaven les quatre ballant, i això va visibilitzar aquesta germanor que tant ens agrada, i és una paraula supertòpica i supertípica, però pense que és necessària. Llevat de les regines de les festes, a nivell institucional, existeix aquesta germanor per totes les juntes locals, federacions de fogueres, Múrcia, i fins i tot també institucional entre les 3 i 4 províncies, perquè anem a afegir també a Múrcia. Mira, entre valencians està clar que ho intentem, el que passa és que òbviament tenim
tenim unes agendes cada festa molt complicades, no? Però precisament la nostra directiva està treballant, a veure, no sé si et donaré la primícia. Dóna-me-la, per favor. Estem treballant en una jornada de convivència de les tres principals festes dels valencians, per a que tinguem l'oportunitat de, primer, que les xiques se puguen conèixer i aconsellar-se i donar-se consells i passar-ho molt bé, i també els equips de treball puguem treballar i planificar coses, perquè després tenim moltes problemàtiques conjuntes, tenim diferències, podem aprendre uns dels altres, i jo crec que Alacant és una festa de la que també se pot aprendre, i en aquest sentit anem a treballar en això. No és sempre tant com ens agradaria, però les relacions que tenim en Alacant i en Castelló, en València, són estupendes. A Pere, encara que és una persona que ha estat sempre vinculada al món de les falles i per la seva trajectòria professional i política, al món de la política, evidentment, el van començar a conèixer amb un lema que va ser fer comboi. Enguany, en les festes del 9 d'octubre, vau triar l'equip de govern de la Generalitat això de tots a una veu, fent referència a aquesta frase preciosa de l'himne de la nostra regió. Tot fa la mateixa idea, el comboi tan necessari. A lo millor t'estic fent una pregunta un poc política, però fer comboi, tots a una veu, germanor, unió, social, polític, fer pinya. És imprescindible, i més per a un poble com el valencià, el qual està sotmès a tota sèrie de crispació, de trifulca, d'intents de divisió, absurds que alguna gent encara està continuant tractant de reproduir. Jo crec que ja està bé que els valencians estiguem sempre dividits a la grenya. Per què no fem pinya, per què no fem comboi, que és precisament aquesta unió entusiasta i col·lectiva, i treballem conjuntament per defensar els nostres interessos. I l'àmbit de la festa és molt clar que ho fem, perquè l'àmbit de la festa és precisament això, gent molt diversa, molt diferent, cadascú d'un pare i d'una mare, que s'ajuntem per a fer un projecte en comú. I això és el que hem d'intentar. A mi m'agrada que les expressions aquestes, tant el lema institucional de la Generalitat com els meus particulars de guerrilla, facin fortuna, i fins i tot que se riguen d'ells, que n'hi ha gent que també els utilitza per a ridiculitzar-los, perquè com més se ridiculitzen, més fort estaran fent aquest lema, efectivament, perquè a més acostuma a ser gent dels que després volen tot el contrari, que no fem pinya i que no fem comboi. Jo crec que és imprescindible per als valencians que s'unim, que se cohesionem, que estiguem clar que cadascú pot tindre diferències, que aprenguem a respectar-se en la diversitat, en la pluralitat d'idees, però que algunes determinades coses siguin capaços d'unir les mans i treballar conjuntament. Pere, com sempre, gràcies per donar-nos uns minuts del teu preciós temps. Espero tornar... Te tornaré a veure en falles i farem un balanç dels últims mesos. Gràcies, Pere, gràcies, president. Trasllada la nostra enhorabona de part de l'equip de Deutsche Televisió a la resta d'amics i membres de Junta Central Fallera. Així serà, i una salutació al vostre públic, i sabeu que si teniu la vostra casa, al Museu Faller, vingueu i feu una ullada, que segur que disfruteu. Gràcies, Pere. Moltes gràcies.